Història del dret a Catalunya ve a ser un manual d'història del dret, és una obra col·lectiva, l'ha redactat i ha intervingut Lídia Arnau, Eduard Juncosa, Mònica González, Oriol Oleart i jo mateix. D'aquest equip de 5 professors, 3 som professors de la Facultat de la Universitat de Barcelona, Lídia Arnau, Oriol Oleart i jo mateix. Dèiem que ve a ser un manual d'història del dret pensat sobretot per estudiants de primer curs del grau de dret, però també està pensat per estudiants d'història i per interessats o estudiosos o lectors en generals per la història del dret català. Donem molta importància a l'existència i a la funció del manual, de la seva funció més clàssica i tradicional, però també a una funció del manual, diguem, renovada. El manual com una font d'informació acadèmica, fiable i solvent, primera cosa. Segon, el manual com un complement per l'aprenentatge de l'estudiant. Tercera cosa, i no menys important, l'existència del manual que eviti la dependència dels estudiants dels apunts, tant si són propis com si són espuris. I, en quart lloc, donem importància al manual, perquè el manual, així com els recursos d'aprenentatge, els recursos acadèmics d'aprenentatge, són una baula en la cadena de l'aprenentatge, del bon aprenentatge. Aquesta cadena està formada pels objectius que ens plantegem els professors o els departaments d'aprenentatge, en primer lloc. En segon lloc, aquesta cadena està formada pels recursos d'aprenentatge i la metodologia, i en tercer lloc, la cadena d'aprenentatge està formada per l'avaluació. Doncs bé, disposar d'un bon manual, o d'un manual, més ben dit, adequat per als estudiants, un bon recurs d'aprenentatge pels estudiants, intervé en aquesta segona baula d'aquesta cadena i creiem que això és molt interessant. Bé, esperem que pugueu fer una ullada a l'obra i que us interessi. Gràcies.